Vinga, anem. D'aquí uns 5 minuts o alguna cosa així arribarem, Em dic Eulàlia Xalabarder. Aquest és el meu marit, en Lluís Girbau. En Lluís i jo vivim a Girona amb els nostres fills. La Maria, en Joan, l'Andreu, la Mercè, en Joaquim, l'Anna, en Pere, en Xavi, la Núria i el més petit de tots, en Tomàs. Aquesta és la nostra família. Pentinar, qui falta per pentinar? Vale. Sí. Ja no continus. No, que ja te conozco, cabal. Vine cap aquí. La meva família es podria definir com un caos organitzat o una organització una mica caòtica. Encara que siguem molts i que sembla que allò implica una certa organització, cada dia poden passar milers d'imprevistos i has d'estar disposat a assumir-los. Com hem arribat? Doncs mira, mica en mica, Això s'arriba mica en mica. Els fills no venen tots de cop, venen un a un. Quan tens la primera criatura, penses que ja has arribat al màxim del que pots estimar amb un fill o una filla i de cop arriba el següent i dius si és molt diferent. I arriba el tercer i dius però si és una passada. I aleshores veus que cadascun és irrepetible. Les avantatges de tenir una família nombrosa, encara que quedi una mica cursi dir-ho, és que se t'enxampla molt el cor. Ets capaç d'estimar molta gent molt diferent, perquè cadascú, com ja he dit, som irrepetibles. Els inconvenients són aquesta absorció del temps, de les ganes, de les forces, que si ho acceptes i ho portes bé, doncs no té per què ser un fre a l'estimació, sinó potser fins i tot un estímul. Hi ha gent que fa sacrificis per aprimar-se. Altra gent fa sacrificis per jugar bé a futbol. I per tenir una família també has de fer sacrificis. Potser et pot costar la feina, potser et pot costar algun sacrifici econòmic. Si un prioritza la família, si prioritza les persones, probablement t'estàs de moltes coses. I en el primer moment et pot costar, però quan passa el temps veus que has sortit guanyant de goleada. Està així, És igual, que faci el que vulgui, nena. Ai, calla! Calla! No te dormis, per favor, Tomàs, que si no després costa molt. Pots callar? Podeu callar. La meva filosofia és la següent. Quan treballo, descanso dels nens. I quan estic amb els nens, descanso de la feina. Fes-li els ulls. No es caurà. No, perquè és seu. Mamà, què fer? A veure. Els ulls triangulars. Està molt guapo. Tomàs, vols que la faci? No facis trista la cara. Sí que... Aleshores podem fer això així. No. És un àngel indi? Amb ell hem de fer una ploma. Oh, clar, hem de fer una ploma. Amb un paper. A l'hora de gestionar peticions diverses dels nostres fills, doncs, evidentment, s'ha de comerciar una mica i hi ha d'haver un intercanvi de favors, no? Poseu els uniformes a l'armari dels uniformes, sisplau. Vols un mòbil? Doncs estupendo. Intercanviem targeta de no sé quants euros per 5-6 mesos d'ajudar un quart d'hora diari a plegar roba. Quan n'hi ha un que està aparellat, tots són diferents, Però sempre hi ha el saber que has de valorar el que tens, perquè tu has guanyat. Tu què toques, la meva ceba? Has de fer la manera. És broma, Mercè. El pebrot tallat petit... El talles tu, Mercè, perquè a mi aquesta olor em fa venir. Però, el vols tallat tu, el pebrot? El rentes tu. Ah, no. Vols netejar l'enciam? Té. Gràcies per passar-me l'oli. Una morenga.
Suposo que el fet que els fills comprenguin que els pares també poden arribar cansats i que també poden tenir els seus problemes fa que això ho prenguin també com una responsabilitat pròpia i aleshores també arriba un moment en què com que ja no pots arribar a tot, els propis fills veuen que o m'espavilo jo a fer les coses meves i les dels meus germans petits o aquí el vaixell s'enfonsa. Anna, ets la reina! La crac de los macarrones. Ni pare ni putena, vostre vi ni paraula. Va néixer aquesta taula i amb tots nosaltres amén. Bon profit. Ja podeu començar. Ja podeu començar? Sí. La veritat és que hi ha vegades que acabem el mes amb números vermells. Quan arribes a aquest punt, dius, què faig? Doncs mira, més patates, més pasta i tirada de carn picada, i ja està. I això és el que fem. I de postres, si algun dia no n'hi ha, no n'hi ha. I aleshores vam estar fent números, però jo pensava, ara m'arriben més els diners quan vaig al supermercat, perquè deu ser, i aleshores fent números, evidentment, vaig descobrir que és que havíem gastat potser 800 paquets de bolquers al llarg dels 14 o 15 anys que hem tingut nens petits a casa. I aleshores, evidentment, ara aquests diners serveixen per comprar més barres de pa. La veritat és que es nota molt quan passa el temps que en realitat el que es creix a casa nostra no és un any per sota, sinó 10 anys per sobre, no? Perquè cada fill ha madurat la seva edat i, a més, el fill gran té un any més. Pare! Mare! On deu ser la gent? És allà! Vinga, nens, s'enfadaran amb nosaltres. No et preocupis, estàs amb el teu pare. Com t'he dit, tinc diners en efectiu. Els moments d'oci, de descans que tots necessitem, esclar, en molts casos consisteixen en sortirem a, però en el nostre cas sortirem a vol dir omplir 2 cotxes, fer una mà de números perquè qualsevol activitat, sigui dinar fora, sigui anar a un cinema, ja pressuposa una pila de diners que reinvertits d'una altra manera poden fer que tothom s'ho passi bé sense necessitat de sortir tant de casa. Hem buscat activitats que ens agradessin a tots, com pot ser la música, com pot ser el cinema, i aleshores, excepte jugar a futbol, doncs aquí pots fer una mica de tot. Pèssim! En aquesta casa hi ha silenci quan tots dormen, a la matinada. I és el moment més agradable o més tendre, perquè vas d'habitació en habitació i els veus dormir tranquil·lament, plàcidament, dius, com us estimo. I de tant en quant ens anem 1 o 2 dies fora. I trobem el silenci. Però llavors, de sobte, trobes a faltar la mainada i aquella alegria i aquelles coses que passen de pressa de la mainada.